benvinguts i molt benvingudes al podcast del CECAM, en què setmana a setmana acompanyem el comerç i les empreses de Catalunya en el procés de digitalització, doncs parlant de temes d'actualitat, com són les xarxes socials, la intel·ligència artificial, i en aquest cas avui ho farem del que són noves tendències. I ho farem molt ben acompanyats del Xavi Vinyoles, que és precisament especialista en noves tendències. Bon dia, benvingut, Xavier. Moltes gràcies per convidar-me en aquest podcast. Doncs, jo, com molt bé comentes, jo ara sí que em dedico a assessorar el comerç local, però abans d'assessorar el comerç local, jo he estat al darrere, jo he estat aixecant persianes i he estat veient què és això del comerç, totes les dificultats que hi ha, i bueno, jo vaig començar amb la meva pròpia botiga de roba a Terrassa, a la ciutat on abans vivia, ara visc a Girona, i aquí vaig veure durant força temps que era tenir una botiga, els problemes que hi ha amb la comptabilitat, en talls de subministraments, en cas de gestionar xarxes socials, en què molta gent et vol ajudar-te i ja no saps com tirar-ho molt bé, fins que, bueno, durant amb la pandèmia vaig fer un canvi de vida i ara a Girona doncs ja em dedico a estar al davant i al darrere a la vegada assessorant a diferents punts en el comerç local. Però amb tot aquest bagatge que vas adquirir mentre tenies la botiga, perquè una de les coses més habituals, no?, la gent que es dedica al comerç, és que al final dediques moltes hores, però totes són productives, és a dir, totes estan dedicades al que fas pròpiament dintre la botiga, i a vegades trobes a faltar temps, doncs, per planificar o per pensar. És això una mica el que fas ara, ajudar-los a trobar aquest temps? Correcte, això és el que jo faig. Hi ha una línia del màrqueting, que és el màrqueting estratègic, que, com el nom ho diu, és marcar molt bé aquesta estratègia perquè el propi comerç després la pugui seguir en el seu dia a dia. Que no sigui només donar la solució final, com pot ser fer-te una pàgina web, fer-te una xarxa social. No, anem a veure de veritat quina és l'estratègia de tot el negoci per tal de que les accions que fem de veritat siguin resolutives. Perquè, com molt bé dius, en el petit comerç hi ha molt poc temps, perquè el problema que té el petit comerç és que si tu li dius una tasca que la pot millorar-la molt, però ha posat 2 hores, ells et diuen, bueno, jo m'ho he trobat. No pots tenir 1 hora seguida per fer una tasca, perquè t'entra un client i l'has d'atendre. Per tant, és marcar una estratègia amb tot de tasques que es puguin fer o en petites estones o buscant moments més llargs. Clar, l'obstacle del temps és evident. Els horaris comercials són els que són, l'hora que tanques, l'hora que cobres, la conciliació després, el dinar, etcètera, etcètera, o també tasques, doncs, de proveïment, de subministraments, i per tant costa trobar aquestes estones. Però és important que les trobin, perquè si no et quedes una mica on estaves, no evoluciones. Correcte. Jo hi ha una frase, que és una frase que em fa molt mal, que és el comerç local va fent. Jo l'expressió va fent no és una cosa que no puc, i d'aquí que la meva pròpia empresa diu comerç viu, perquè un comerç viu és un comerç actiu. Si estàs actiu, estàs viu. Si no, ja sabem com acabaràs. Una de les coses que estaves dient al principi de trobar aquestes hores és, entenc jo, molt la part prèvia. És a dir, saber que has de fer aquest primer, conscienciar-te que és important que evolucionis, que t'adaptis, que vegis les noves tendències, cap on va, però la segona també tenir clar quines són les teves necessitats, no? O quina és la teva estratègia. Correcte. En això també ajudes a que no vulguin fer-ho tot, no senzillament perquè està de moda, sinó en marcar clarament quines són les necessitats. Amb això també ajudo, i jo és una de les coses que també tracto. Jo sempre dic que jo treballo els bàsics, però uns bàsics molt ben treballats és la cosa més complicada que hi ha. Perquè, clar, fer una xarxa social, fer una pàgina web, és una cosa molt simple, però, clar, adaptat al teu negoci i adaptat al teu client, aquí és el difícil, agafar i dir, quin és el teu client actual? No, és que jo venc a tothom. Si vens a tothom, no estàs venent a ningú. O sigui, aquí mateix tenim uns micròfons, que aquest micròfon no és per tothom, és per una gent que, de veritat, està dedicant-se a fer uns podcasts. En canvi, si jo tinc un Instagram que només penjo 2 o 3 vídeos, doncs potser un micròfon d'aquests no em faria falta, i em faria falta un micròfon que s'adapti més a mi. Doncs jo el que busco és això, quin és el teu client, i anem a definir exactament quin és el teu client. I a partir d'aquí podem crear el que vulguis. Per tant, un dels obstacles que a vegades es troba al petit comerç, que és quan ha de fer una nova inversió, és la part econòmica, no? De dir, escolta, quin pressupost tindré? En el fons, el que estàs fent és ajudar a que sigui més eficient aquesta inversió, per tant, que no es gasti per gastar, no?, amb noves webs o amb noves coses, sinó que primer avaluïn què necessiten i què potser, doncs, no els és necessari pel seu sector o pel seu tipus de target. Correcte. El comerç local, una de les coses que té és que no té pressupostos il·limitats, com aquestes grans empreses que sempre diem Apple, Starbucks... No, no, comerç local, cada cèntim l'ha de comptar bé, i com a bon comerç català sempre s'ha de comptar tot. Doncs és de veritat comptar això amb tot el pressupost que tenim, la màxima cosa que podem fer.
i com normalment són poques, perquè també tenim poc temps, doncs hem d'analitzar molt bé l'acció que farem perquè de veritat sigui resolutiva i obtinguim l'objectiu que de veritat busquem. Escoltant-te, me n'adono que pot ser que et trobis, i si no és així m'ho dius, i cap problema, però crec que et deus haver trobat amb comerços que ajudar-los a definir el futur han hagut de definir el seu present, no? Potser els has fet preguntes que ells no s'havien fet mai, no? Com aquesta, no? Escolta, el meu target, bueno, doncs és tothom, no m'havia plantejat mai que potser sí que més de la meitat de la gent que em compra té aquest perfil determinat, no? Per tant, no només és una cosa de futur. El que estàs dient tu d'aquesta anàlisi, d'aquesta reflexió, també els ajuda a situar-se en el present, no? Correcte. Això, per exemple, em va passar fa poc amb una promoció d'un restaurant, bueno, un bar, restaurant, una fleca, que va dir, Xavi, jo vull fer un pack d'esmorzars i així vendre més esmorzars. I vaig dir, vale, perfecte, quin pack vols fer? Doncs bé, el cafè i un croissant, 3,50. I en compte de 3,50 el baixaven 2,50. I va ser un, espera un moment. El cafè el ven sol ja, no? I el croissant també. Per què l'has de rebaixar? Rebaixa potser una napolitana, la napolitana de xocolata, la que menys ens agradi. Doncs aquesta la rebaixem. I després que la gent et vingui per aquesta napolitana i el cafè que ja estàs venent. Així potser pots vendre més. Bueno, anem a analitzar això de veritat com funciona. Fem una setmana i després d'aquesta setmana anem a provar si funciona o no. Després ho fem amb un croissant de l'altre xocolata que tampoc ens agrada tant. I a veure com funciona. Ja n'ha fet molta prova i error, per això que comentes. Per tant, en aquesta, és evident que hi ha una de les aplicacions pràctiques d'això que estàs dient i, per tant, doncs és una de les coses que té una translació directa és tot el que és la digitalització, evidentment. No? És a dir, abans de que un comerç pues, obri una pàgina web, ha de fer aquest exercici, no? Dir, escolta, a quin públic m'adreço, a on està localitzat, quin perfil té i què busca, no? De mi. Correcte. Això és el que fas també, els sí, ajudes amb aquesta part. Amb aquest punt de digitalització també arribo, perquè clar, arriba un punt de que el comerç físic està molt bé, però més d'un cop estem en una població petita o estem en una població gran que hi ha molta competència o poca competència i ens hem de donar-nos a conèixer de diferent gent. Doncs després aquí és quan anem a crear una xarxa social o una pàgina web que, com bé comentes, més d'un cop el que em trobo és aquesta reticència, crec que es diu bé, a crear una xarxa social perquè, clar, molt bé no sé com es fa i el problema que em trobo és que sí que poden tenir xarxes socials, però unes xarxes socials útils. No unes xarxes socials que vagin de veritat encarades al client. Perquè una de les tendències que hi ha aquest any i que ja porta a venir és la humanització de les marques. He arribat a un punt de que les marques sempre eren idíl·liques. Les botigues de comerç local són idíl·liques totalment. I si no són idíl·liques, passem a l'altre extrem que m'expliques tot i per què has tancat 5 minuts perquè t'has anat a fer un cafè. Bueno, potser hi ha coses que no falta comentar, però sí que humanitzar molt bé aquesta marca i veure de veritat el que vol veure el nostre client, com per exemple un horari. Quins són els horaris d'una botiga? Hi ha un dia festiu. En aquest dia festiu està obert o no? Doncs fer una xarxa social que sigui útil, pràctica i que sobretot serveixi per omplir bé el calaix, perquè per meus gustos i comentaris no s'omple el calaix de la botiga. Clar, has obert dos temes aquí que crec que són molt interessants. Un és la diferenciació, és a dir, al final el que fa que vagin un comerç i un altre és que allà hi trobes una cosa, si tots són iguals, doncs no triaràs un comerç per damunt dels altres, no? I per tant, aquesta part que tu estàs dient, sabem molt clar on estàs ubicat, per tant, quines són les festes, és a dir, que tothom tingui molt clar doncs, quin és el teu target i al revés, no? I el públic tingui molt clar què ofereixes tu. Aquesta és una de les parts que suposo que és una tendència o és una cosa que recomanes que no vulguin ser igual que els altres, que no vulguin imitar, no?, una marca molt coneguda perquè potser no els sortirà bé l'estratègia. Correcte. Hi ha una de les coses que sempre ha arribat a un punt de que tots hem de ser iguals, tots hem d'anar vestits igual. Tu i jo avui anem amb camisa, tots sempre ha de ser igual. Jo avui aquí em planto tot vestit de color rosa, i és un, ostres, cridaria molt més l'atenció, però potser no estaria molt bé dintre la imatge que es vol donar. Doncs, ostres, saber exactament això, com ets tu, com és el teu client, per saber com diferenciar-te, com atendre'l millor, com donar-li la necessitat que vol, perquè, per exemple, sempre es parla molt de l'atenció al client. Bé, potser pots tenir un client, una cafeteria que et ve de merda, un cafè i se'n va, i no vol res més, i cada dia et ve, i com li donis conversa, se'n va. Però després tens un altre que sempre vol la conversa, que li expliquis que el cafè ve de, no sé de cafès, de Colòmbia o d'on sigui, i vol que això que li expliquis. Doncs personalitzacions d'aquesta forma, i així és com ens podem diferenciar, i el que t'estic dient és gratis. És gratis fer aquesta diferenciació. Clar. I l'altra cosa que has dit, que em sembla molt interessant, sobretot aplicada al comerç local, és l'humanització, perquè al final
diguem que en un comerç hi ha de més dimensions, hi ha una certa deshumanització, perquè al final són persones que treballen, però que avui toca una persona i demà una altra. En canvi, al comerç local ja saps el nom de vegades d'aquella persona. No? Com treballes aquest element? Com el poses en valor, aquest element? Doncs mira, amb una cosa molt simple. A mi això, jo vinc d'empresa familiar, a casa tenia empresa familiar, la meva àvia tenia una botiga, i ella sempre m'explicava que ella tenia una llibreta, que en aquesta llibreta, quan venia la Lluïsa i la Lluïsa li explicava que tenia un problema amb el gos, ella s'emputava, la Lluïsa té un problema amb el gos. I el pròxim dia que venia la Lluïsa, li preguntava, ei, què tal amb el gos? I era un, ostres, aquí l'àvia em coneix. Bueno, la Maria, en aquell cas. La Maria. I ella això s'ho apuntava tot. I d'aquesta forma és com creava una experiència de client. I això també ho pots fer amb les xarxes socials. Si tu, per exemple, a mi m'agrada molt la pizza, jo sempre vaig a un restaurant que m'agrada molt la pizzeria, i allà ja ho saben, de que a mi m'agrada molt celebrar el meu aniversari, quan jo truco per fer la reserva ja m'ho diuen, vens a celebrar el teu aniversari, sí, perfecte, i et porten un petit detall. Ostres, doncs això pots fer-ho tant al món digital com en el món offline. Hi ha patrons que la gent sempre t'ho va dient, la persona que sempre es demana pizza els divendres, la persona que sempre ve a buscar-se una camisa blanca amb una americana de color verd i després ve a buscar-se una altra americana de color verd. Digue-li a ell que sàpigues que amb la camisa blanca que et vas comprar l'altre dia, això et combina. Per què? Perquè et paga amb una targeta que posa Xavi Vinyoles. Si la Xavi Vinyoles posa aquella targeta i la torna a passar, coi, serà que és la mateixa persona, doncs fes-li una recomanació. En el fons, el que m'estàs dient és una actualització de coses que el comerç ha fet sempre. Molt abans que existís el màrqueting i determinades tendències, ja ho feia la teva àvia i ho feien comerciants de fa molts anys. No? Però, en canvi, a vegades sembla que els hi costi fer això mateix que han fet tan bé durant molts anys al món digital, a l'entorn digital, que encara hi ha moltes reticències. Les notes o notes un canvi de tendència? Notes que ja a poc s'estan adonant que també els interpel·la? Hi han coses de que sí, i després hi ha altres que, per exemple, parlant de tendències, com venim a parlar avui, hi ha gent que més d'un cop vol reinventar la roda. Hi ha coses que estan establertes, som éssers socials, ens agrada socialitzar, sigui per una pantalla o sigui per... Abans es lligava, jo no ho he fet, però abans es lligava en el bar, totalment. Ara es lliga a Tinder. És exactament el mateix. M'agrades la foto, ens posem a parlar. Abans em posaves a parlar, ei, treballes o estudies, crec que era la frase, ara potser... Molt antiga, no. Aquesta, eh? I ara és d'una altra forma, però segueix sent exactament el mateix. Doncs amb això és exactament igual. Però això sí, sí que em trobo molta gent molt reticent a coses noves. Com, per exemple, una altra tendència que hi ha aquest any és l'intel·ligència artificial. Molt reticent. No, és que la intel·ligència artificial no ens permetrà que escrivim o ja no servirà per fer fotos, ens tirem-ho endarrere. Sí o no. Depèn de si l'utilitzes bé o malament. Jo, per exemple, utilitzo l'intel·ligència artificial des que va sortir, ara fa més d'un any. Però jo segueixo fent la meva feina, jo. L'únic que és depèn com tu l'utilitzes. Si tu li dius en el xat GPT que tant està de moda, fes-me la planificació de les xarxes socials d'una botiga de roba per 30 dies, te la farà, sí. Adaptada al teu comerç i al teu client ideal, no. Per tant, no és útil. En canvi, una persona que de veritat digui jo tinc aquest comerç, el meu públic ideal és aquest, et donarà una base per començar a treballar. Per tant, el full en blanc ja no has de començar a treballar amb ell. Ja tens un nou punt. És saber aquestes tendències si van bé pel meu negoci o no. Bueno, ho analitzem i ho treballem. Una mica està vivint el que va ser el pas de la llibreta de notacions a l'Excel, no? Correcte. Que ara ningú treballa sense un Excel o una altra base de dades. Vull entrar en aquest tema de la intel·ligència artificial. El comerç de proximitat, el comerç petit, realment creus que la intel·ligència artificial podrà incorporar-la dintre del seu dia a dia? Podrà incorporar-la o no? Ha d'incorporar-la directament. Per això que et deia, hem de pensar que el comerç local, la majoria de persones que treballen en un comerç local són persones d'entre 40 i 60 anys que són dones, la majoria són dones, i que per tant són, normalment està o ella sola o un o dos treballadors, el que significa que el seu temps és totalment limitat. Pot ser un partner, no? La intel·ligència artificial, un ajudant. Correcte. Jo, per exemple, seguim. Amb el comerç local, ells estan ells sols. Per tant, han d'optimitzar més el seu temps. Doncs amb l'intel·ligència artificial això ho poden fer molt fàcil. Ei, tinc aquesta idea de que vull obrir això, el pack d'esmorzars. Vull fer un pack d'esmorzars, però exactament no sé com fer-ho molt bé. Ostres, doncs ara estirar-me pedres a sobre meu. Pots contractar-me a mi o utilitza l'intel·ligència artificial per tastar coses. Utilitza-la per provar. I després ja veuràs si funciona o no. Però prova-ho. Jo sempre dic, aquí hemos venido a jugar. Aquí hem vingut a jugar, sempre.
prova-la, juga amb la intel·ligència artificial i un cop l'hagis provat, ja veurem si funciona o no. Si et serveix o no et serveix. Si et serveix o no, però no serveix de res que jo digui no, per la Maria Pilar de la Fleca de Girona no li serveix, però en canvi vindrà la Marta de la Fleca de Barcelona i dirà, ah, doncs a mi sí que em serveix. Per què? Perquè el client ideal és un o l'altre, però ja et dic que segur, per productivitat i per agilitzar tràmits, funciona, segur. Això, allargant-ho una mica, no? Baixant-ho al terreny ja més concret, ara que parlaves de la Marta, de la Fleca, de Barcelona... Clar, jo entenc que no hi ha dos comerços iguals i, per tant, tampoc hi ha dues solucions iguals. Una part de les tendències és també entendre que no són les mateixes per tothom, que no tothom ha de, diguem, a posar la seva, no? la seva imatge en totes les xarxes, igual de la mateixa manera tampoc no té per què tenir totes les tecnologies, no? Que ha de saber triar, ha de saber escollir. Correcte. És molt important saber on poses tu el teu punt, perquè si ara ens posem a parlar de tendències... L'any 2023 segur que va fer algun podcast dient les tendències. I l'any 2022 igual. I l'any 2021... El que no serveix és... Estem a 31 de desembre del 2023, ja està. Les del 2023 ja no funcionen, anem a la del 2024. L'intel·ligència artificial va néixer l'any 1970, crec, o 1980, alguna cosa així, fa molts anys. Estem parlant ara com si fos la gran innovació. I aquest és un dels punts. L'humanització de les marques fa temps. L'experiència de consum... també es porta molt temps parlant. I segueix sent una tendència. Per què? Perquè la gent encara ho busca. El que no podem fer és... Ha arribat una nova tendència, ja està. Tanco el que estava fent ara i vaig a la següent. No, analitza-ho, prova-ho. Potser l'únic que necessites és adaptar una mica d'aquesta tendència a lo teu. Ostres, posa't a analitzar. Jo estic sent prou humà a les meves xarxes socials? Estic creant una bona experiència de consum? Podria millorar aquesta experiència de consum? Sí, crec que sí que la podria millorar. Com? Doncs de moltes formes. Experiència de consum, humanització, intel·ligència artificial... Quina més? Digue'm una altra tendència que consideres, sabent que ens podem equivocar, perquè fer previsions és molt difícil. Amb una que jo, per exemple, em vaig equivocar-me. Amb TikTok. TikTok és una xarxa social que estic segur que tots, segurament, l'hem escoltat a parlar. A mi no funciona pel comerç local. Per què? Perquè jo veig TikTok com una xarxa social que va molt més enllà de balls i de fer quatre receptes, va molt més enllà. Però a mi actualment no m'està funcionant. Per què? Perquè sí que s'obtenen molts likes, molts comentaris, una de seguidors espectaculars, però no s'omple la caixa. La caixa no venen clients. Per què? Perquè ara mateix jo no he trobat una fórmula que de veritat això ho convertim en vendes pel comerç local. No n'he trobat encara cap. I és una tendència que segurament ara mateix... De grans marques potser els hi funciona, però el comerç més local potser no acaba de traduir-se. Correcte. No? Però ara mateix, Ignasi, tu i jo agafem un ordinador i et dic jo que dintre el top 5 hi ha el TikTok. Però a mi, per exemple, ara mateix no m'està funcionant per cap dels comerços locals. Per què? Perquè el públic objectiu que van a aquests comerços no busquen la informació per anar comprant un comerç a TikTok. Clar, hi ha aquesta diferència entre, diguem, el volum, per entendre'ns, entre la gran franquícia que té no sé quantes botigues i el petit comerç local, que és únic, individual, però després també per sectors. És a dir, entenc que no deu ser el mateix el sector de l'alimentació i, per tant, les tendències que li afectaran l'any que ve que el sector doncs, de la moda, que deies tu que havies tingut una botiga de roba, o altres sectors. En això, com poden, el petit comerç, que a vegades no té aquest temps que dèiem al principi, com pot saber si el seu sector concret ha de fer cas d'aquestes tendències o ha de buscar-ne unes altres? O com ho ha de fer? Doncs mira, jo amb això sempre poso un exemple molt clar. Hi ha una empresa, hi ha un sector que tots el coneixem, que són les residències, els geriàtrics. Jo no posaria un geriàtric a TikTok, per exemple. Per què? Perquè el seu client potencial, quin és? O sigui, en veritat són l'àvia, doncs els pares, més d'un cop, bueno, els fills de l'àvia, és qui contracten el servei de la residència. Val, doncs, com volen aquestes famílies, com volen que els geriàtrics es posin en contacte amb ells? Ja sigui amb una reunió, ja sigui fent un gran esdeveniment, ja és amb Instagram, ja és amb un bufoneo que abans es feia. Ostres, com exactament vol que el client es posi en contacte amb tu? O sigui, i quan sàpigues això, sabràs si has d'estar a Instagram, a TikTok, a Facebook o, com el que ara t'acabo de comentar-te, fent un bufoneo. O sigui, el típic de donar bústia i de fer una revista... Coses així. O sigui, la meva mare és publicista de tota la vida, del diari de Terrassa i de diferents punts de publicitat clàssica, i amb ella tenim aquests debats de, ostres, és que jo ara mateix jo faria buzoneo d'aquest. Per què? Perquè un Instagram, tu fas així la publicació i ja no la veus. La publicitat d'en paper sí o sí te la mires un segon.
Un segon te la mires, després segurament la deus tiraràs o no, però un segon ja te la miraràs. Doncs potser per un geriàtric interessa això, però després per la gent que s'està comprant un micròfon com aquest, potser que t'arribi un tros de paper sent una tecnologia, última tecnologia, no va amb molta concordància. És el que deies de la personalització, en el fons, correcte, no? I si ho fem al revés, és a dir, no tendències que arriben, sinó tendències que se'n van. Coses que també és un exercici difícil de fer, perquè al final no, les previsions futures són sempre més difícils de fer que les previsions passades, que deia aquell, no? Però en tot cas, què creus que a poc a poc deixarà de fer-se o quines tendències, xarxes socials, pàgina web, blog, coses d'aquestes que hi ha hagut moments que semblava que eren imprescindibles, que tothom havia de tenir, i en canvi estem dient, escolta, vigila, perquè això potser estem aquí invertint-hi molt temps i diners i ara mateix una tendència que pot ser que vagi a la baixa. Les, no sé si es pot dir, les xarxes socials inútils, amb poc ús, coses que no m'aportin res. Un Instagram, que per exemple que només em serveixis per vendre productes. Un Instagram, mira, un garden, una botiga de plantes. Una botiga de plantes que tu només m'ensenyis plantes, girassols, roses, i sempre m'ensenyes això i em diguis aquesta planta costa 4 euros, aquesta costa 5 euros. Vale, perfecte. I què més? Què m'aportes? No, digue'm, que sàpigues que un girassol, si li talles les fulles d'aquesta forma, jo no sé per què em poso amb aquests marrons, perquè no sé de plantes. No, això l'has presentat a la jardineria. Però si les talles d'aquesta forma et creixerà tant, que sàpigues que ara mateix és una molt bona època per regalar pins, o alzines, o coses així, o un roser. Per què? Perquè quan arribi Sant Jordi, pots estar-lo cuidant, i aquesta és la llavor de l'amor, que per Sant Jordi li podràs regalar-li el roser que heu estat cuidant els dos. Ostres, aquí he tingut una experiència de consum, que li regalo si algú té una botiga de jardí, de plantes, que es pot vendre. I aquí ja m'estàs venent una cosa diferent. Doncs això, si m'ho publicites amb Instagram, ja m'estàs donant un nou ús a un Instagram. En canvi, un Instagram que em diguis roses a 4 euros... Passar del catàleg estàtic, per entendre'ns, a l'experiència de consum, no? Que és el que estaves comentant. Tot el que no sigui experiència està anul·lat, ja està antic. Tot el que no sigui experiència, així de simple seria això. Tu ara mateix vas a buscar-te un cafè i des d'un primer moment ja estàs olorant el cafè i ara els cafès són boutiques totalment. Una cafeteria que estigui tot brut ja no m'agrada. I mira, parlant de grans marques... Direm una cafeteria, no vull posar-me amb lius. Una marca de cafès molt gran que la seva botiga online funciona molt malament. I és una gran marca, dintre del país, n'hi ha diverses grosses, si algú comprova la trobarà, que la seva experiència de marca és molt dolenta online. Ostres, doncs això ara mateix ja no es porta, ha de ser una cosa simple, una cosa ràpida. Que jo busqui una cafetera, jo faig un cafè al dia, aquesta. Tu fas 3 cafès al dia, aquesta. A tu t'agrada el cafè de Colòmbia? Doncs aquesta amb aquesta. Coses ràpides i simples. Si no és això, estàs fora. Aquestes serien les tendències que no funcionen. Estem acabant, està sent molt interessant tota la conversa, Xavier, t'agraïm molt que estiguis aquí, però abans d'acabar m'agradaria... si és correcte tot el que he anat entenent, en el fons el que estàs dient és que el petit comerç, igual que de fet la gran empresa, ha d'estar preparada, ha de ser flexible i preparada per l'evolució, perquè tot canvia, el món tal com el coneixem no serà igual d'aquí un any, i per tant has d'estar, diguem, amb la ment oberta i preparat per allò que et vagi arribant. La gran pregunta que es fa molt comerç, però és sí, és clar, però totes aquestes tendències em costen molts diners. Pel que estàs dient tu, hi ha algunes d'aquestes experiències que estàs explicant que no necessàriament necessiten d'un gran capital inversor per començar, que es poden fer relativament amb pressupostos relativament senzills. Correcte. Jo tot el que t'he dit, potser en alguna cosa em colo, però crec que totes són gratis. Inclús en intel·ligència artificial, n'hi ha moltes que són gratis. Això sí, es paga d'una forma amb el teu temps. Una cosa molt important i que més d'una persona em comenta, Xavi, jo vull subvencions, jo vull demanar tal subvenció perquè em donin diners. Sí, jo si vols, aquí tens 10.000 euros. Què fem? Per on millorem? Com ho comencem a fer? Jo sempre dic el mateix. Agafa't una o dues hores del teu dia, o sigui, en una setmana, agafa't una o dues hores. I si fa falta, menja't un tàper, una carmanyola, a dins de la botiga. I posa't a pensar, com estava fa un any? Com estic ara? Com vull estar d'aquí un any? És un exercici molt simple, però de tan simple que és molt complicat. És el que et comentava dels bàsics. És una cosa molt simple, això. Però un cop sàpigues de veritat cap on vols anar d'aquí un any i com estaves fa un any, sabràs quines subvencions has de demanar, com has de parlar a xarxes socials, com ha de ser el teu client, com ha de ser la teva botiga. Perquè si la teva botiga està igual ara que fa 3 anys, d'aquí 5 anys, no vull ser pessimista, però no té molt bona pinta la cosa.
En resum, estem arribant al final. Sí. T'agraeixo molt que ens hagis acompanyat. En resum, es tracta de que trobem temps per allò que és important. Correcte. I no només per allò que és urgent. Fins aquí hem arribat a aquest capítol del podcast d'assessorament en digitalització pel petit comerç i el comerç local de Catalunya, i esperem que ens seguiu en les properes setmanes, els propers dies, en els propers capítols, perquè tindrem converses tan interessants com les que avui hem tingut amb el Xavi, que tornem a agrair la seva assistència i la seva presència avui al podcast i animar-lo a seguir impulsant comerç arreu del país a que pugui millorar i modernitzar-se. Genial, doncs moltes gràcies a vosaltres i per donar-me aquesta oportunitat d'estar aquí i poder explicar coses del comerç local i que el comerç local estigui més viu que mai. Gràcies, Xavi. Moltes gràcies.